Mestre Miquel, que mos han deixat un capítol de les cabres a veure com les coneixeu quan estan embarassades. Si estan embarassades, el meu sistema es mira la naturalesa. Si la tenen llisa i vermella, és que està embarassada. Si la té arrugada i blanca, és que és buida. I en quin temps les coneixeu vos? Potser on està d'un mes i mig. Quan està d'un mes i mig ja la coneixeu? I doncs, un també me va dir que el costat esquerre del ventre està més avoltat, igual que les vaques. Això no ho sabia. I doncs, en Biel Torrents, és que és el president de l'associació de pagesos. Ara la naturalesa vermella No falla. i llisa, que no vegi rues, No falla que està embarassada. no ho sol fallar. I cada quin temps ensanya sol cuir mascle. La fou que fa mascle vos. Això en sol mascle també dependeix molt Del menjar. la bona que va. Del menjar. I quin més us soleu fer agafar vos, perquè vos caigués bé? Que en feu d'una ventrada o dues ventrades? Lo seu és amollar mascle més o menys en tondre. I això seria en quin mes seria, més o manco? El maig. Per maig. I vos teniu el mascle separat de les femelles? Jo sempre he separat. Les heu separat i les heu mesclat després de tondre? Si ho tenen sempre mollat, és el uno por el otro va a casa sin barret. Per això. Mollat, un any dos espets i un any un. Les uvas de dos separades i morrió. Les d'un a part de. I doncs, hi feis una ventrada, o dues, en l'any? Un any dues, un any una. Un any una, un any dues. I les de dos mans, menjar. Ben fet, i doncs. I que estan 5 mesos a parir? Sí. 5 mesos a parir estan. 5 mesos a parir i 3 mesos manant el mes. 3 mesos manant el mes, i després d'haver parit, quin temps estan a tornar-se a moure, normalment? Si no aturaven el xot, n'hi ha que al cap d'un mes que han parit ja tornen a agafar xot. Però vos trobeu que és un mal negoci, perquè perd la llet. Ara el meu ja en renté aquí, perquè jo ja només en tenc 3 o 4 aquí. I ara li vaig dir, si no lleves el xot, ara li han anat les mans. I aquestes uvas se tornaran a marrir i aquells mans no faran res. Perden la llet. El mes, tot d'una que s'uva ha agafat xot, el mes perd la lluentor. Perd la llet, la mare, i ja està. La llet perd greu. I ja l'has fotuda. Ja l'has fotuda. I doncs això era important, no? Tenir en compte, perquè si no... Això és important perquè ho vulgui aprendre. Claro, no, perquè tingui animals i vulgui fer les coses bé. I qualcun sempre posen pegues, sempre n'hi haurà que diran que no, Però vos el sistema que heu empleat, un any dos, un any un, el sistema i separat. que jo he dit que va bé és el que t'he dit. Però per maig, aboquin-les per maig. Eso. Vinga, doncs, mestre Miquel, gràcies. De res.